En aquest directe parlarem d'una cosa una mica més gran, o, bueno, parlarem d'aquest concepte que és gran i que és petit, també. Parlarem, doncs, de quàntica, però ho parlarem des de la vessant de la gravitació, d'acord? Doncs parlarem de forats negres i parlarem de gravitació quàntica. Teniu aquí al meu costat a l'Anna Climent. Hola, Anna, benvinguda a un directe. Hola, Toni. Gràcies. Estic superemocionada d'estar en el meu canal de divulgació favorit. Espero que no molt nerviosa, o una mica, o no gaire. No, estic bé, estic No? bé. Perquè estic a l'oficina, que és joc segur. És zona de confort, no? Clarament. Exacte. Si pel xat ens podeu dir si ens sentiu bé i ens escolteu bé bueno, i ens veieu bé i tot, doncs superguai. Vale? Bueno, estarem atents al xat, vale? Això és més guai si és dinàmic, si ens doneu idees, si ens doneu preguntes, qualsevol cosa, estarem tots dos mirant el xat i contentíssims de respondre, discutir. Un directe amb un xat més viu sempre és un directe molt més agradable i molt més guai. Gràcies a l'Òscar Cito, que ens diu que tot bé. Merci. Molt bé, doncs, sense més dilació, ja portem una estona esperant. Anna, abans de tot, si vols, presenta't una mica, explica'ns una mica doncs, com has arribat fins aquí, perquè estàs fent un doctorat en teoria de la gravetat, en gravetat quàntica una mica, aquí a l'Institut de Ciències del Cosmos, al mateix camí. Però bueno, com has arribat aquí, què has estudiat, què et va portar a fer el doctorat? Explica'ns una mica. Buah, ja fa anys d'això, No, però, bueno, pues jo vinc de València, vaig estudiar allí el grau de física i després vaig vindre aquí a Barcelona a estudiar el màster de partícules, cosmologia i gravitació. I pues, ja m'he quedat fent aquí el doctorat. I bueno, la meva història amb la física no ha sigut molt lineal. O sigui, vaig descobrir que volia ser física més cap al final de batxiller perquè vaig tenir un molt bon professor a secundària. I bueno, ja pel camí he trobat de tot, no? Partícules, he fet de tot una mica i al final m'he quedat fent gravetat, que és el que vaig començar a fer en el màster i m'ha agradat moltíssim i vaig decidir fer recerca en això i bueno, un any i mig després, aquí estem. O sigui, que vols dir lineal en el sentit que no tenies molt clar, o sigui, vas fer física una mica a l'últim moment, també vas fer gravetat a l'últim moment, també? O... Sí, totalment. O sigui, jo vaig fer física perquè això tenia molta curiositat i en general recordo que em van posar un vídeo a l'institut molt curiós de la dualitat d'una partícula i vaig dir, uau, jo crec que vull saber això. I em vaig ficar física purament per curiositat i per interès. La veritat que no sabia ni una mica on m'estava ficant. I vaig anar fent estades de recerca, vaig anar en grups i vaig anar mirant una mica què es feia. I bueno, vaig acabar el grau i literalment no sabia què fer. I vaig escollir el màster i no sabia on m'estava ficant. I després vaig tindre la sort d'haver escollit un gran professor que és el meu actual director de tesi i bueno, que casualitat que feia gravetat. Però literal que vaig veure jo la tesi, vaig veure el nom i vaig dir, això sona guai, però jo no sabia on m'estava ficant. I ara que ho has descobert, estàs contenta amb la tria? Ara sí, he tingut sort i per això estic ara fent recerca, perquè jo crec que és fonamental que t'agradi el que estàs fent, perquè n'hi ha moltes hores que dedicar-li al tema. I sí, i la veritat que tant com el director de tesi com el projecte, de moment estic contenta. Ja en uns anys, al final de la tesi, m'ho tornes a preguntar. Bueno, sí, no, al final que tots fem el millor que podem, no? Perquè les coses siguin més suau possible i cuidar-nos bastant, no? Perquè al final, entre doctorants, és bastant important fer-ho. Sí, 100%. Pel xat, al nivell de volum tot està bé, si qualsevol cosa, sabeu, ens dieu, si em sentiu molt fluix a mi, molt fort a mi, molt fluix a l'Anna o molt fort a l'Anna, doncs també ens comenteu, ¿vale? Perquè és fàcil d'arreglar. Has fet un camí que no ha sigut molt lineal, no? Com dius tu, ha sigut com una mica anar fent, però has acabat fent gravetat, teoria de la gravetat, ¿vale? Llavors, no sé com vols que comencem a parlar d'això una mica, potser podem introduir el concepte de gravetat més històricament, no sé què et sembla. Sí, perfecte. I podríem començar a parlar una mica, potser més ràpidament, potser la gent li sona més, no sé com està el nivell de les persones que ens estan veient, però doncs a nivell de gravetat més elemental, no? O sigui, com comença el concepte de gravetat una mica?
Vale, perfecte. Bueno, pues jo crec que la història de la gravetat comença amb una pregunta molt clau, que és que si jo tinc, no sé, una pedra i un full en una bola, cadascuna, i els llance, quin caurà abans? En un primer moment, tots podríem dir el que és més massiu. I això és el que el va portar a Galileu Galilei a anar a la torre inclinada de Pisa i fer el famós experiment. Fins que es va adonar de que la massa dels objectes no feia que la velocitat fos diferent a l'hora de caer al terra. I ahí és quan es va determinar que l'acceleració de la gravetat és la mateixa amb independència de la seva massa. El que fa que una cosa caigui abans de l'altra és el fregament amb l'aire. Vale. I d'ahí ja va passar a Newton, que és la gran figura que coneixem com a físic que estudia la gravetat. I Newton el que va determinar és que la gravetat és una força d'atracció entre dos objectes que són massius. I això és una teoria que va explicar moltíssimes coses que avui en dia fins i tot utilitzem. Explicava els moviments dels planetes al voltant del Sol, explicava... van haver prediccions d'eclipses que explicava Newton, fins i tot van poder descobrir Neptú gràcies a Newton. Però hi havia coses que la teoria de Newton no acaba de funcionar. Com per exemple, no sabia explicar molt bé Mercuri. L'òrbita de Mercuri no la sabia determinar molt bé. I tampoc sabia molt bé explicar com es curvava... Sí, dime. Sí, jo tinc com... Sí. O sigui, a mi em mola molt la idea de Newton, en el sentit que... O sigui, jo moltes vegades, quan treballava al Museu de la Ciència, la gent em preguntava, saps què és el que va descobrir Newton? I no sé, m'ha anat molt loco la idea que va arribar a tenir Newton, no? De dir que el fet que una poma estigui caient d'un arbre, no? Sigui la mateixa força, la mateixa raó, la mateixa causa del que estigui movent, fent que es moguin els planetes, no? O sigui, al final, Newton el que va fer és això, no? Va unificar, no? El cel i la terra, no? Una mica. Exactament. O sigui, la força de la gravetat va ser algo que Newton va universalitzar, com a una força universal. Clar, per això seria la teoria de la gravetat universal, no? Sí, exacte. I has dit una força, no? Has dit? Sí, exacte. O sigui, la idea que tenia Newton era d'una força, és a dir, d'una interacció instantània, que no necessita velocitat de propagació, diguem-ne. És a dir, que si jo ara canvie el Sol de massa, de sobte i ràpidament i instantàniament, tots els planetes canviaran les seues òrbites. Vale. No és apocalipsis total. Sí, bueno, això està bé saber, no? Exacte. No esperem que passi, no? No, esperem que no. Però és una teoria d'això, d'interacció instantània. Vale, això és una cosa que és important recordar, no? Perquè després amb aquest concepte el retocarem una mica, no? Exactament. Vale. Sí, llavors, clar, jo m'imagino molt també, no? Quan Newton intentava entendre l'univers, no? Que clar, al final ha de connectar tot amb tot a l'univers i en un moment i instantàniament i clar, el pobre tio es va fer un lío com volia intentar entendre com funciona. Sí, no, totalment. O sigui, va estar ahí tranquil veient la poma caient, estava llegint el llibre i se lió la cosa, Se li va anar a les mans. Sí, se li va anar a les mans. Però exactament, o sigui, per això Newton és un dels científics més importants de la història perquè hi té una teoria que és la teoria de la gravitació universal que avui en dia encara utilitzem i que va revolucionar el món del nostre entendiment de l'univers, pràcticament. Vale, però sí que té alguns fallos, no? Té alguns errors. Exacte, té alguns errors. Però són errors que després veurem quins són aquests errors i per què. Diem errors, però no són tan errors. Vale. I deies el període de Mercuri, no? Que és el concepte de que Mercuri, no? Quan dona voltes... Exactament, o sigui, el perili de Mercuri era una cosa que Newton no sabia explicar i també la curvatura de la llum. Newton sí que va poder explicar una mica com es curvava la llum, però amb un factor diferent. És a dir, és com quan surts d'un examen i dius m'ha tornat així i després et diuen no, això ha sigut casualitat. Quan tu t'ha dado, no? Amb 15 o 72, doncs anem a Sud-àfrica, no? Exactament. A Newton li passava això, que no acabava d'entendre molt bé com es curvava la llum. Ho aconseguia, però n'hi havia un factor d'un mig per ahí que no l'acabava de quadrar. Vale. Però això està... Diguem-ne, ahí. La teoria funcionava, aleshores, eren com petites coses, no?, que veiem que la teoria no acaba de funcionar. Fins que va arribar, i 200 anys després, va arribar
l'home que tots coneixem, que va ser l'Einstein. I l'Einstein sí que va canviar radicalment la manera que tenim d'entendre la gravetat i, en general, l'univers. Vale. El que va fer l'Einstein hem de dir que no va fer això, no es va sacar això de la manga. O sigui, van hi haver molts científics i científiques també darrere estudiant aquests efectes que van sumar a després el que va ser la teoria de la relativitat de l'Einstein. Bàsicament, un d'ells va ser Maxwell. Maxwell va ser un home que va estudiar electromagnetisme i ell va determinar que n'hi havia una velocitat de la llum, que era la c, no? La famosa c, que després tot el món la posa 1, però això és molt important. I la cosa és que el nostre univers no podem anar tan ràpid com vulguem. Hem d'anar, la velocitat màxima del nostre univers és la velocitat de la llum. I no podem anar més ràpids que la llum. 300.000 km per segon, no? 300 més o menys, una cosa curta. Una cosa, lenta. sí. Això suposava molts problemes, perquè, clar, hem dit que Newton era una força instantània. I aleshores, clar, si tenim una propagació ara al límit de l'univers, aleshores, com podem... N'hi havia coses que començaven a no quadrar. Clar, és això, no? Que si el Sol canviés de massa, no? Nosaltres hauríem de trigar, no? Aquests 8 minuts que trigaria la llum màxima a arribar, no? Perquè és com si ens enteraríem abans que la llum pogués arribar, llavors s'hauria de transmetre alguna mena d'informació, no? De que el Sol s'ha canviat, no? En aquests 8 minuts que ens separen entre ells, no? Jo entenc que feia falta corregir la teoria, no? Per donar a entendre que triga una estona la gravetat a arribar, no? A canviar. Sí, o sigui, és una mica això és que es dividien que són correccions relativistes, que quan estem molt pròxims a velocitats de la llum necessitem correccions relativistes, perquè la teoria comença a tindre aquestes sutileses, diguem-ne, que han d'incloure la nostra teoria. El que li passava a Newton és que aquestes sutileses, quan les velocitats són molt grans, no les incloïa. No tenia correccions relativistes. I la teoria de l'Einstein sí que les té. Inclou Newton més correccions relativistes. Per això no és que Newton esté mal, ni Newton siga una cosa que, no sé, s'ha equivocat o ha fet un error. Newton està bé, el problema és que està bé en una certa escala. Està bé per a calcular, per exemple, Saturno o Urano, que estan més lluny que nosaltres, que estan molt més lluny del Sol. Però, per exemple, Mercuri, que està més pròxim al Sol, ahir ja necessitem correccions que siguin relativistes. Vale, perquè hi ha com més gravetat, no entenc? Exacte, la interacció gravitatòria és més gran i aleshores necessitem la teoria de la relativitat general. I en Newton no és suficient. Vale. O sigui que Newton estaria bé, no, diríem, per la Terra, per Saturn, no, i companyia? Exacte, però quan la gravetat és molt intensa ja necessitem correccions relativistes. I ahí és on entra la teoria de la relativitat general de l'Einstein. També suposo que al final tampoc és que sigui un canvi dràstic, no? Al final, quant temps era el període de Mercuri? O sigui que s'equivocava en uns segons o minuts, no sé quan era. Bueno, no me'n recordo. No sé quan era l'error, però és un error que deu ser com acumulat durant tota una volta, no? Que vull dir que tampoc deu ser un canvi dràstic, no? Sí, exactament. No, és molt poquet, és una correcció relativista molt... Però que acumulada en el temps, no? Acumulada en el temps de tota la volta de Mercuri, doncs suposo que es devia notar, no? Exactament. Vale. Bueno, i al final, com volem enviar un satèl·lit, doncs també suposo que potser, depèn de què, hauríem de tenir en compte, suposo. Bueno, potser no cal. Potser la majoria de temps ni tan sols cal pels satèl·lits. Ens pregunten per aquí, ens pregunten pel xat, vale? El Marc Novar ens diu, un dubte, si a priori l'univers s'expandeix a major velocitat que la llum, però per què es pot seguir dient que res pot anar més ràpid que la llum? Depèn del marc d'estudi? Això és una molt bona pregunta. Això és que quan diem que l'univers s'expandís més ràpid que la llum, en realitat no l'estem dient bé. L'univers no és que s'expandís a major velocitat que la llum, sinó que s'està creant espai entre nosaltres. Per això estem veient coses que poden que s'expandissin més ràpid que nosaltres, però en realitat és una impressió que tenim. Perquè és com que si entre el Toni i jo ara apareix espai perquè l'univers s'està expandint i es genera espai, perquè això és com entenem que funciona la inflació, jo veuré que el Toni s'està desviant de mi, però no està anant més ràpid que jo, ni més ràpid que la llum, sinó que s'està creant espai entre nosaltres.
No sé si m'estic explicant. No? Una galàxia molt llunyana, no? Al final, o sigui, la nostra galàxia, si la mirem des de nosaltres, doncs està quieta, no? Però si i podem veure una galàxia molt llunyana que s'està movent, potser hauria estat més gran que la llum, no? Però si te'n vas a l'altra galàxia, si t'anessis, hipotèticament, a aquella altra galàxia, l'altra galàxia, ella mateixa es veuria que està quieta. Ella està quieta, i llavors el que està passant és que l'espai s'està creant i és com que és l'espai que s'està movent i al anar-se creant pot fer que hi hagi un moviment molt ràpid aparent, no? Al final, però a sobre ara parlarem d'això, quan parlem de malla, no? Podem parlar d'aquesta malla de l'espai-temps? Sí, o sigui, és com, a mi m'agrada també això pensar-lo com un globus. O sigui, la inflació, el fet de que l'univers està en expansió és com pensar en un globo. Jo tinc com 2 punts en un globo que no està inflat. Aquests 2 punts estan com seguits. I ara infla el globo amb l'aire. El que fa els punts és començar a separar-se. No és o sigui, al crear-se espai, que seria jo posant aire, el que fan els punts és com separar-se. Però això és una mica com... Però els punts a sobre el globus, no? Estan quiets, l'únic que és el globus. Exactament. Això ens vam sobreviure aquesta pregunta perquè així ja podem començar, ja hem introduït aquesta idea de l'espai-temps, no? O sigui, la gravetat que introduïa Einstein era no una força, sinó un cert espai-temps aquí que li passen coses, no? Sí, o sigui, hi ha el concepte de força, que també és una cosa que s'estudia al grau i és una mica raro, no? Tots hem fet a l'institut pèndols i planos inclinats i hem dit, bueno, la gravetat és una força i hem dibuixat una fletxa. I jo sempre em preguntava, una fletxa? O sigui, jo no veig en l'univers fletxes, o sigui, no sé d'on ve això, saps? On està la fletxa? Estan a nosaltres en aquesta sala ara mateix? Sí, és com que no sé aquesta fletxa, qui l'ha posat aquí? I bueno, al final estudies una mica més i ja no parles de força, sinó parles d'interaccions, no? Perquè al final no dibuixes una fletxa, sinó és una mica més complicat. El que ens està dient la interacció gravitatòria és que el que tenim és el que ens diu la relativitat general, bàsicament, és que ja no podem separar l'espai i el temps. Això és una cosa ja de principi prou intuïtiva, molt poc intuïtiva. Perquè jo ara puc separar el temps, que és el que marca el meu rellotge, i el meu espai. No? Són les 7:30 i estic a la meva oficina. I els separe. La relativitat general no fa aquesta distinció. Fa que tenim una barreja de l'espai i del temps. I ja no les podem separar com coordenades diferents. I per a jo determinar un objecte he de donar la seva posició i el seu temps. És això, no? Que si jo vaig molt ràpid, no? Si jo em moc molt ràpid en l'espai, això fa que el meu temps pugui passar diferent, no? Exactament. Exactament. El que fa, aleshores hem de pensar que aquest espai-temps és com una malla que cobreix tot l'espai i objectes massius deformen la malla. Què és deformar la malla? Fer que l'espai i el temps funcionen diferent. Què li fa el temps? Fa que vagi més lent. I què li fa l'espai? Fa que l'espai es contraiga. I així és com nosaltres entenem la gravetat. Amb aquesta deformació de l'espai-temps. Vols que posi el vídeo? Poso el vídeo? Sí, per favor. Perquè és molt difícil explicar. Tenim un vídeo gravat que és el meu vídeo preferit de YouTube, després poso el seu, però per explicar la gravetat. És el planeta Terra, d'acord, envoltat d'aquesta mena d'aquesta quadrícula que hi ha aquí al voltant, d'acord? Entenem que és com l'espai-temps, d'acord? Que és una malla que ho cobreix tot, no ho veiem, no? Però hi és. I llavors, doncs, què passa quan un objecte... Veieu que el que està fent és deformar aquesta malla, no? Està com apretada, està com contreta una mica ja cap al planeta, però què passa quan a sobre hi afegim el temps, no? Quan deixem que passi el temps, quan aquesta quarta dimensió? Doncs el que li passa és que aquesta malla es va contraient, no? O sigui, es va apretant més. O sigui, fixeu-vos que el temps també és un factor important que fa que l'espai canviï, no? I llavors és aquesta contracció de la malla el que acaba fent que els objectes que volen seguir la malla acabin caient cap a la Terra, no? Anem a fer una altra. Hola, Laura. D'acord? És aquesta idea d'una malla que està movent-se i una malla que està sent contreta per culpa de la gravetat pot provocar un objecte caigui, entre cometes, no? Bueno, Anna, crec que no has pogut veure res del que he fet. Sí, jo no he vist el vídeo, no l'estic veient, però RT a Toni. Vale, és aquest concepte com... A mi m'agrada molt aquest vídeo, us el deixaré pel xat, vale? Vale, però aleshores, amb aquesta idea és important, no?, de que canviem el concepte de com entenem el temps, la gravetat no com una força, sinó com una curvatura, no? Exacte, o sigui, el que passa és que objectes es mouen en la malla de manera diferent
segons la massa que n'hi ha enmig. O sigui, jo tinc un objecte massiu, deformarà la massa més, aleshores un objecte es mourà diferent al llarg de la massa, de la malla. I és la curvatura de l'espai-temps el que entenem com a força de la gravetat. La manifestació de la curvatura de l'espai-temps és el que fa objectes que es mouen en una determinada manera en el nostre espai-temps. I això és el que hem denominat comunament o al batxiller com a força de la gravetat. Ens diuen per xat que aquesta malla, no, aquest espai-temps, no és estàtic, no? Efectivament, no ho és, no? Clar, Clar, justament és el fet que no sigui estàtic el que fa que pugui haver la gravetat. Exacte. Clar, o sigui, és com, al final la malla és una representació, o sigui, la malla com a si no existís, però la malla és espai-temps, és el que tenen com a espai-temps. I no és estàtic en el sentit de que la distribució de massa al llarg d'aquesta malla és variable, canvia. Vale, molt bé, super. Llavors, seguim. Tenim aquest nou concepte, no? Aquesta revolució. Vale, sí, revolució total. De fet, ningú creia en l'Einstein. Li van dir, tu estàs loco, què dius? Sí, de fet, a vegades ni tan sols ell es creia a si mateix. Vull dir, amb la cosmologia, amb l'univers ni passava que no es creia a si mateix, i hi havia altres coses amb qui tampoc es creia a si mateix, no? Amb els forats negres, per exemple. Exactament. O sigui, amb aquesta imatge que ara tenim de la malla i de que objectes massius deformen la malla, ara podríem pensar, bueno, què passa si jo tinc un objecte tan massiu que la malla es deforma indefinidament? Doncs ahí és on tenim el concepte de forat negre. O sigui, el forat negre és una extensió de la pròpia teoria. La teoria t'està dient, pots posar un objecte molt massiu a la malla i aquest objecte pot deformar tant l'espai-temps que ja res pot sortir d'aquí. I aleshores, retomant el que havíem dit, hem dit que hi havia una velocitat límite a l'univers, que és la velocitat de la llum. Aleshores, què diem que, quan diem que res pot sortir, no diem qualsevol cosa, sinó diem que ni tan sols la llum pot sortir, que hem dit que la llum és la velocitat màxima de l'univers. Aleshores, hem de pensar que ni tan sols la llum pot escapar d'un forat negre i per això diem que és negre. Diem perquè nosaltres veiem les coses de la llum que reflexa. I, o sigui, n'hi ha fotons, no? O sigui, jo tinc llum, incidint sobre un objecte, i aquest objecte absorbeix certes longituds d'ona, certs colors, i reflecteix altres colors. Si no reflecteix cap color, ho veiem negre. I per això és el que li passa al forat negre, que absorbeix tota la llum, res surt del forat negre, no surt ni un fotó, doncs el veiem negre. De fet, utilitzant aquest mateix vídeo que estàvem dient, no? de com un espai-temps que està com contraient-se, no? Sí, podríem entendre el forat negre com aquesta contracció que hi ha, no? És tan ràpida, es contrau tan ràpid que ni tan sols un objecte que vagi a velocitat de la llum pot com nedar contracorrent d'aquesta contracció, no? Perquè és com que el corrent se l'emporta cap a baix, per molt que tu nedis, perquè la contracció fa que vagis cap al forat negre. Exacte. O sigui, literalment, per a sortir d'un forat negre, i això és importància també de la velocitat de la llum, per a sortir d'un forat negre hauríem anar més ràpid que la llum. I ningú pot anar més ràpid que la llum. Aleshores, no es pot sortir d'un forat negre. Vale. Ja està. Tot i així, hauríem de tenir en compte, no? Tampoc no donar la idea que un forat negre és com una aspiradora còsmica, no? O sigui que... Exacte. Això és molt important. I ahir, molt bé, Toni, posa el meu vídeo favorito de YouTube, vale, per favor. És una competició de vídeos favorits, d'acord? Vull que voteu després al xat qui no us agrada més, vale? Aquest és un forat a un llac i tindrem ara per aquí pel costadet, a veure si apareix, aquí heu vist l'ànec? Tornem a posar el vídeo. Un ànec caient en el forat negre. Què vol dir-nos aquest ànec? Pues a mi aquest ànec m'agrada molt perquè és la definició d'interacció gravitatòria. O sigui, l'ànec està sentint la gravitació, està sentint la interacció. Bueno, hem de pensar que això és com l'ànec, l'aigua, és com si fos un astronauta o jo mateixa a l'espai. I aquest pozo que n'hi ha a l'aigua és un forat negre. Aleshores, l'ànec no està nedant, l'ànec està tan tranquil i s'està sentint, s'està movent, però ell no està nedant. Però ell s'està sentint tret per eixe buit, que n'hi ha ahí, el forat. I això és el que ens passaria allà dalt si estem prop d'un forat negre. Nosaltres estaríem normals,
tan tranquils, i de sobte començaríem a sentir-nos trets per eixe forat negre. Però no estem anant cap ahí per voluntat. Vale? Això és com funciona la gravetat, de fet. O sigui, no és que n'hi hagi una força, una fletxa que m'estiga a mi apropant al forat, sinó és la pròpia curvatura del forat el que està fent que la meva trajectòria canvia. Justament, no? Veieu aquí en el vídeo, en aquests tan cookies que estan tranquil·lament, encara que hi hagi el corrent, si tu nades pots escapar. Fins que no entres, aleshores bona sort. Exacte, important. Si estàs fora, tu encara pots sortir una mica nadant, no? Pues seria el mateix si estàs en un coet i t'apropes en forat negre, canviem de direcció, no passa res, utilitzem una mica de combustible. Però una vegada dintre ja sí que no pots sortir. Bueno, jo inicio la votació. Pel xat, sisplau, dieu la que us sembla més divertida de les dues animacions. Vale, només aviso que cada cop que digueu forat negre, el moderador del Twitch està saltant, vale? Dient aleshores ens pregunten, si un forat negre no es pot sortir, com és possible que en un forat de cuc es pot entrar per aquest forat negre i sortir per un forat blanc? No sé si m'explico. Sí, és una molt bona pregunta, però en realitat no podem creuar un forat de cuc. O sigui, per a creuar un forat de cuc necessitaríem energia negativa. I això és una cosa teòrica molt bonica, però a nivell experimental, o sigui, a nivell realista, no podríem creuar un forat de cuc. Aleshores, no podríem sortir en un altre univers. Sí, o sigui, al final el tema dels forats de cuc, no, són possibles a nivell teòric, però a nivell pràctic són bastant complicats. Exacte, o sigui, sí. Sí, crec que també necessites com condicions específiques, no? Bueno, això és... Bueno, no, res. Exacte. Sí, o sigui, has de tindre condicions suficients per a obrir el forat de cuc, que això és un altre tema, que necessitaries efectes quàntics molt heavies per a poder obrir el forat de cuc. Ens pregunta també per què els forats negres no absorbeixen tot l'univers, mica a mica, esclar. Per què no absorbeixen tot l'univers? Bueno, a veure, dona-li temps. Sí, ja, realment, potser dona-li temps i tots acabem en un forat negre. No, realment sí, no? Exactament. És bastant això. Sí, i a més, això és molt divertit. L'altre dia, de fet, el parlava amb el meu director de que si tu imagina't que estàs en la teua galàxia aquí a la Via Làctia i fas un amic a la galàxia més propera, Andròmeda. Com es diu Andròmeda. I fas un amic a Andròmeda per WhatsApp i dius, bueno, doncs ja vull conèixer aquest amic. Què podem fer? Doncs el que podem fer és saltar cadascú a un forat negre, al seu forat negre més pròxim, esperar moltíssim de temps, fins que els dos forats negres col·lisionen i potser dins del forat negre et trobes el teu amic. O sigui que sí que... I et fas el que vulgui un selfie. Perquè digui que les relacions a distàncies llargues no funcionen. Pues sí, o sigui que sí que podríem esperar, però això trigaria moltíssim de temps. O sigui, és un... Sí. Bueno, Anna, estaràs contenta de saber que el vídeo de l'Ànec ha guanyat. Ens diu la gent que està patint per l'Ànec, però és important, l'Ànec va sobreviure, d'acord? I a la notícia diu que l'Ànec va sobreviure. Sí. Molt bé. Aleshores, d'acord, tenim aquest concepte i ens estava dient doncs, que aquests forats negres, no, doncs, tenen molta gravetat i potser podríem pensar, no, que són perillosos, però no passa res, no? O sigui, què passaria si entrem en un forat negre? O sigui, podria passar alguna cosa? Ja que estem parlant de forats de cuc i tot això, com funcionaria? Sí, molt bé. Pues, si entrem en un forat negre, el que passaria és que, el primer de tot, a nivell teòric, perquè, clar, aquí no funciona la física experimental, perquè ningú li paga el suficient com per a entrar en un forat negre. A diferència de l'Ànec, tothom que ha entrat en un forat no ha pogut sortir viu. Aleshores, la teoria el que ens diu és que si tu entres en un forat negre, el que passa és que com la gravetat és tan intensa, els teus peus comencen a sentir moltíssima més interacció tiró gravitatori que el teu cap, perquè estàs més prop de l'interior del forat negre. Aleshores, què passa? Que els teus peus comencen a estirar-se i després el teu cos, etc. Aleshores es produeix aquest fenomen que es diu espaguetització. I això és bàsicament per això, perquè els teus peus, si tu
saltes al forat negre de cap, l'espaguetització començaria al teu cap. O sigui que és com escull la teva manera I de si morir. saltes de costat, si saltes de costat ja no t'espaguetitzes. Si saltes de costat et faries com una... Bueno, seria com una espaguetització diferent, no? Seria com... Sí, una lasanya, estaries una lasanya, aleshores, no? Exactament. I això seria la teoria. Fins que, i la teoria et diu que tu cauries, fins que, important, en un temps finit, perquè la singularitat d'un forat negre no és una cosa que tu senyalitzes amb el dit, sinó és una cosa que està en el teu temps. Això què vol dir? O sigui, això significa que quan tu dius que quan caus en un forat negre estàs mort ja en el moment en el que creues, és pel simple fet de que en el teu futur trobaràs la singularitat, però és una singularitat temporal, o sigui, no és un lloc de l'espai on tu puguis posar un dit. O sigui, és com dir que el Big Bang és un punt i el puc veure, i el puc senyalar. El Big Bang va ser ahir. Doncs no. És una singularitat que està en el teu temps. Al igual que el Big Bang. No en podem senyalar el Big Bang. No podem dir que el Big Bang va passar en un lloc específic del temps. De l'espai. Vale, és com... Vaig fer una inventada, em dius si és fals o no, eh? O sigui, és com si ara mateix l'univers, cosa que no passarà, però si l'univers es tornés a col·lapsar un altre cop i tornés a tot a tornar-se a convertir-se en un sol punt, també seria una singularitat en aquest sentit, que és una singularitat en el temps. Clar, o sigui... Bueno, però quan dius que l'univers col·lapsa en un punt... Bueno, no passa això, no passa. Clar, és que és això, és el concepte de que una singularitat, el fet de que nosaltres, quan entrem en un forat negre, arribarem a la singularitat, no és que jo amb el meu coete de sobte, pum, arribe i posa meta, singularitat, arribat. No, sinó és de la mateixa manera que jo sé que demà serà dimarts. Doncs perquè està dit en el meu temps. Vale. Demà serà dimarts i demà m'alçaré i em passaran coses. O sigui, està escrit, diguem-ne, en el meu futur. Vale. No? Així és la manera que tenim d'entendre la singularitat. És una cosa, és una singularitat que està en el meu futur. I per això arribaré a ell. Jo no puc agafar un cotxe dins de la singularitat i anar-me'n per un altre lloc. Perquè si la singularitat està en un punt de l'espai, jo puc dir, vale, pues, si està en una coordenada 20-30, no sé si està en el mig, doncs vaig per un rincó i no em creu a la singularitat. Però no. Sempre arribaràs a la singularitat, perquè està en el teu futur. És com si la singularitat és tot, no? I acabaràs arribant a... Exacte, acabaràs arribant, sí o sí. Vale. Dona igual on estés. Cosa que em preocupa una mica. Tu i jo sabem que és una singularitat, no? Però no sé si estem potser fent masses passos. Sí, això és cert. Vale, o sigui, bàsicament hem d'entendre que les equacions que ens escriuen als forats negres, no? Tenen un punt on peten, no? On no funcionen, no? Sí, llavors, a aquest punt d'aquí li diem la singularitat i és com que quan entrem al forat negre arriba un punt en què arribaríem en un moment on les equacions no ens poden explicar què passaria. Oi? Exactament. I és una cosa que és inevitable arribar en aquest moment, si passéssim al forat negre, seria inevitable que arribéssim a aquest punt, però no ho entenem. D'acord? Exactament. Sí. Vale, aleshores, ara que hem introduït una mica coses que no entenem, d'acord? El directe d'avui, la idea era acabar parlant una mica de gravetat quàntica, vale? Llavors, si et sona bé, parlem una mica de coses que no entenem d'aquests forats negres. Vale? Una primera és aquesta singularitat, quan entro al forat negre hi haurà un moment en què jo no sabré què passa perquè les meves equacions no m'ho estan dient, estan crashejant, estan buguejant, però hi ha altres coses, no?, que no entenem dels forats negres i justament aquí hi ha molt a explorar i és el que estàs fent tu, si no m'equivoco. Exactament. O sigui, una altra cosa dels forats negres que no sabem o que no sabem explicar és que s'evaporen. Això pareix una cosa que és blow-minded, però a mitjans dels anys 90, l'Stephen Hawking, que jo crec que tot el món sap qui és o és molt famós, el que el va fer famós Stephen Hawking és que ell va demostrar que els forats negres s'evaporen. Què vol dir que una cosa s'evapore? Vol dir que emite radiació, és a dir, emite partícules. Sí, per exemple, un bloc de gel, no, si el deixo aquí, es desfà en aigua i aquesta aigua, si li dona el sol, es desfà, s'evapora en molècules. Exacte. O jo, per exemple, pel simple fet de tindre una temperatura, jo estic emitint radiació, sí, i si ara em poso
unes ulleres especials d'aquestes tèrmiques, que veus coses roges o coses blanques, o amarilles, no sé, que tens un munt de coses, de colors, doncs això és el teu espectre tèrmic. El que et diu és que tu ets un cos que està a una certa temperatura i ja està, i no passa res. Pues això és el que va demostrar l'Stephen Hawking, que d'alguna manera els forats negres també emiten aquesta radiació que jo també estic emitint per tindre temperatura. Vale. Això vol dir que els forats negres són objectes tèrmics, és a dir, tenen temperatura. Vale. Aleshores, clar, això... Sí, dime. Què vol dir això? O sigui... Clar, això és una locura, perquè hem dit aquesta descripció que teníem de la malla, que en principi tot pareixia normal, que quadrava amb totes les coses que estem explicant, i de sobte em dius que aquesta malla té temperatura, o sigui, què està passant? Però la veritat és que no sabem què està passant. No sabem què està passant perquè no tenim una teoria que ens explique què està passant. Aquest és el problema que tenim en gravetat quàntica. Vale, jo tinc una pregunta. És un forat negre? O sigui, ok, vale, no té temperatura, però per exemple sí que té unes certes propietats, no? Quines propietats té un forat negre? O sigui, quines sí que coneixem que poden tenir i per què ens estranya que... Bueno, i per què després podem intentar entendre per què ens estranya que la temperatura sigui una d'aquestes propietats? Vale, sí, molt bona pregunta. O sigui, un forat negre està caracteritzat per 3 paràmetres. Per la seva massa, per la seva càrrega elèctrica i per el seu moment angular, que és que per la seva rotació, diguem-ne. Si un forat negre ni rota ni té càrrega, només està determinat per la seva massa. O sigui, fixeu-vos que objectes tan senzills, que jo amb una massa, amb un número, puc determinar totes les propietats físiques d'un forat negre. Però, clar, sí. Primer de tot, agrair la raid que ens estan fent a Oriol Domena, que ens estan portant gent en aquest canal, sempre és benvingut, gràcies. Vale, o sigui, per què té massa, per què té càrrega i per què té moment angular? O sigui, massa entenc que és, si una estrella doncs, col·lapsa, no? Doncs la massa d'aquesta estrella és la que farà gravetat, no? I exacte. I llavors, tanta massa entri, tanta massa pot fer gravetat. Exacte. Vale? Sí. Càrrega, entenc jo que sé, doncs, si tu l'estrella que col·lapsa doncs, per algun motiu... No, sí, això és, la càrrega és un forat negre teòric. Els astrofísics que existeixen no estan carregats, els forats negres. Vale, sí, és com si jo col·lapsés una cosa o alguna cosa així que tingués més càrrega elèctrica positiva que negativa, per exemple, doncs seria un forat negre carregat, no? No existeixen forats negres carregats a l'univers. Llavors... És algo totalment teòric. Vale. Sí, o sigui, a nivell teòric és com que les teues equacions et permetixen, però ja veureu que les equacions d'Einstein et permetixen fer de tot. O sigui, pots tindre el número de dimensions que tu vulguis, pots tindre objectes carregats, no carregats, o sigui, és una cosa tremenda el que et donen les equacions d'Einstein. Però també són equacions matemàtiques que després has de donar-li la interpretació física que tu vulguis. En el nostre cas, per les condicions de les estrelles i de com es forma el col·lapse gravitatori, no n'hi ha càrrega en forats negres astrofísics. Però sí que hi ha un moment angular. Sí, que giren sí, perquè tu pots tindre forats negres que estan girant i això és completament normal en el nostre món, en el nostre univers. Les estrelles giren, no? Llavors les estrelles giren i llavors quan col·lapsin seguirien girant, no? Llavors aquest forat negre pot seguir girant, no? Exacte. Li donen moment angular al forat negre. I com a fun fact, el forat negre d'Interestel·lar, aquell és enorme, és un forat negre amb un moment angular de la parra. Perquè si no les coses no sortien bé. Era l'única manera de fer-ho. Exactament. Ens pregunten pel xat 2 preguntes, Anna. Primera, aquesta és una mica tricky. El forat negre transforma la matèria en matèria fosca? Transforma la matèria en matèria fosca? Si vols puc respondre-la jo, si vols. O sigui, és que no entenc molt bé la pregunta. Si potser respondre-la tu. Vale, matèria fosca és un tipus de matèria que fa gravetat i no emet llum. O no emet gaire llum. O sigui, vale, perdó, una cosa. Són els forats negres primordials, no? Estem parlant d'això. Bueno, estem parlant de forats negres en general, crec. Llavors, exacte, no? O sigui, un forat negre podria ser matèria fosca. O sigui, un forat negre compleix propietats, no? Que és gravetat i no emet llum, i per tant podria ser matèria fosca. El problema, llavors, si tu tens una estrella que serà menys un forat negre, doncs podria aquesta estrella, que és matèria que sí que emet llum, passaria a no emetre llum i podria ser matèria fosca, efectivament.
El problema és que els forats negres astrofísics que coneixem no tenen les propietats adequades, no fan la gravetat de la manera adequada que necessitem per a complir totes les propietats que ha de tenir aquesta matèria fosca. Llavors, o sigui, tot i que la matèria d'una estrella es converteix en matèria fosca, bueno, matèria que no podem veure, hi ha més matèria fosca que aquests forats negres que estem dient, vale? I que no estan formada de forats negres, almenys dels típics. Sí, Hi ha uns tipus de forats negres que sí que podrien ser-ho, però bueno, no entrem en aquest merder. Sí, o sigui, tot el que sap ara mateix de forats negres astrofísics no són candidats de matèria fosca. No compleixen les condicions necessàries per ser-ho. Vale, perfecte. No n'hi ha prou, sí, bàsicament no n'hi ha prou. Per dir-ho senzillament. En quin moment podem distingir un forat negre d'un cos molt, molt massiu? En quin moment podem distingir un forat negre d'un cos molt, molt massiu? Molt bona pregunta. Per l'horitzó. Quan es forma un forat negre, es crea una regió, que és l'horitzó, que és el lloc, aquí, això sí que és un lloc, on el qual tu el creues i a partir d'ahir ja no pots sortir. Aleshores, la definició de forat negre és quan aquest horitzó està creat. Quan es crea un forat negre per col·lapse gravitatori, aquest horitzó comença a formar-se. Aleshores, la diferència simplement és que si es forma un horitzó o no es forma un horitzó. Si pots escapar o no pots escapar, bàsicament. Si també és important el ver-lo fosc o no, perquè si tu no saps què n'hi ha ahí, però tu saps que no el pots veure, és perquè és un forat negre. Aleshores, no t'apropis. I tenim gent pensat molt real en el tema de la temperatura, així que, si sembla bé, seguim endavant, d'acord? Perquè si no tindrem temps de comentar-ho. Deixem una pregunta pel xat que si ens dona temps al final responem, ¿vale? Si no, per Twitter o qualsevol cosa en parlem. Vale? I és el tema de la temperatura. Vale? Hem dit que un forat negre té massa, té càrrega, podria tenir-ne, i té un moment angular, gira. Però no hem parlat de temperatura. No hem parlat de temperatura. Vale, llavors, d'on surt? Per què surt la temperatura? O quin problema hi ha amb això de la temperatura? La temperatura el que passa és que surt quan tu agafes un forat negre i comences a estudiar-lo a nivell clàssic, o sigui, a nivell d'agafar equacions i veure com funciona, tu t'adones que es pareix molt a qualsevol procés mecànic on tens la teva temperatura, la teva entropia, el teu procés de dissipació d'energia, etc. Aleshores dius, uau, em surten de les equacions, o sigui, aquí, imagineu-vos, jo no estic donant ninguna interpretació física, però de les equacions surten que un forat negre es comporta de la mateixa manera que un objecte tèrmic, però a nivell d'equació. I aleshores tu comences a dir, bueno, doncs això ha de ser això i això ha de ser això, i veus que la temperatura té que veure amb l'horitzó. Amb l'horitzó, aquest horitzó del forat negre del que estàvem parlant, que la temperatura ve donada per el tamany que tenga aquest horitzó. I aleshores comences a dir, uau. Quan dius el tamany vols dir el volum, l'àrea, el perímetre? No, el radi. El radi, vale. Okay. I aleshores comences a dir, uau, no sé molt bé què està passant aquí. O sigui, jo he tractat les meves equacions del forat negre normal, he vist que es comporten com un objecte tèrmic i m'ha sortit una temperatura. I la realitat és que no sabem explicar d'on ve aquesta temperatura. Perquè... Sí. No, digues. Acaba la frase. Anava a dir que el problema amb la temperatura és que nosaltres, a nivell d'un gas, per exemple, de partícules, vale, perfecte. Associem que un gas té una determinada temperatura perquè les partícules que la constitueixen tenen una certa velocitat. I a mesura que augmenta aquesta temperatura, diem que aquestes partícules es mouen més ràpid. Així és com nosaltres entenem la temperatura en objectes tèrmics. Ara, què està passant en un forat negre? Si hem dit que és pura gravedad, puro espacio-tiempo deformado, què està vibrando? Quines partícules n'hi ha per ahí que m'estan donant aquesta temperatura? Pues no ho sabem. O sigui, relacionant una cosa amb una altra que deia abans, no? O sigui, potser ens imaginem, no? Que un forat negre que està tragant coses, no? I dius, vale, doncs potser aquestes partícules que està tragant doncs són les que estan vibrant allà dintre, no? Però alhora també estem dient, un forat negre té 3 números, té massa, càrrega, que ni tan sols la càrrega és, i moment angular, no? Llavors, si tots els forats negres matemàticament estan definits en 3 números, no? O sigui, aquestes vibracions de les coses que estan tragant s'estan perdent, no? Entenc? Clar, o sigui, això és la complexitat que té un forat negre, que tu
pots veure un forat negre, pots veure que té una massa, però no saps d'on ve. No tens cap informació d'on ve aquest forat negre. I aquest forat negre ha pogut vindre de moltíssimes coses. Ha pogut vindre d'un col·lapse estel·lar. A nivell jo de fent tonteries al CERN, en el laboratori aquest de Ginebra, puc haver creat un forat negre i haver, no sé, consumit tot l'univers. Però a nivell de fora, això és un forat negre amb massa M. Aleshores, no tenim cap manera de diferenciar d'on s'ha format un forat negre, perquè només està caracteritzat amb un número. I aleshores, ahí és on ve la complexitat d'un forat negre. I és la importància que té la búsqueda d'una teoria de gravetat quàntica, que és entendre de què està format un forat negre, perquè des de fora no ho podem saber. O sigui, amb la teoria que coneixem ara, un forat negre és M, és la seva massa. Només com a comentari, o sigui, estem parlant de quan diem quàntica, no? Al final, la quàntica d'on surt, no? La quàntica surt, doncs, per exemple, intentar entendre justament, el naixement de la quàntica ve d'intentar entendre com un cos irradia radiació per fet d'estar calent, no? I això és per culpa de que els seus àtoms estan vibrant així a tope, estan fent una rave, i llavors aquesta vibració és el que fa generar una llum electromagnètica que té un cert espectre tèrmic, que de fet, idealment, només dependria de la temperatura, sense res més, no? Llavors, aquest és el naixement de la quàntica, no? Intentar entendre un fenomen macroscòpic com una cosa microscòpica, àlies el moviment dels àtoms fent la rave, no? Llavors, per això li dius gravetat quàntica, no? Perquè estàs dient entendre aquesta temperatura del forat negre com una cosa microscòpica. Exacte. Però això què seria? Bueno, digues. Clar, o sigui, jo puc entendre la temperatura d'un gas com el que ha dit el Toni, no? O sigui, la temperatura és una cosa que jo mesure macroscòpicament en un laboratori, però jo entenc la teoria microscòpica, entenc que n'hi ha partícules que s'estan movent. Ara, si trasladem això a un forat negre, i hem dit que ha associat una temperatura, el problema és que què està vibrant dins d'un forat negre? No tinc una teoria darrere que m'expliqui a nivell microscòpic què és el que està passant dins d'un forat negre. I per què no? No ho sabem perquè la teoria de la gravetat és molt més complexa o té una natura molt diferent a la resta de teories. És una teoria totalment geomètrica. Aleshores, la teoria que jo he aplicat per a quantitzar el fotó, totes les partícules que coneixem, no la puc aplicar a la teoria de la relativitat general perquè són dues teories molt diferents. Una és purament geomètrica. I no és el mateix quantitzar un fotó que quantitzar el propi espai-temps. No és que no sigui el mateix, sinó que no es fa de la mateixa manera. Per això no podem, ens costa entendre, no sabem el que n'hi ha darrere d'una temperatura dins d'un forat negre. El que hem de fer és comptar, veure què n'hi ha dins d'un forat negre. Al igual que tenim l'anàleg de partícules dins de forats negres, dins del gas, el que hem de fer en els forats negres és buscar geometries, que seria l'anàleg. Les partícules, l'anàleg seria la geometria en el cas dels forats negres. Vale. Això no ho he acabat d'entendre. Jo, exactament què vols dir amb això de geometria? Vol dir que en lloc de jo dir quantes partícules, quantes combinacions, la temperatura al fin, o diguem-ne l'entropia, no?, que està relacionada amb la temperatura, és bàsicament dir quantes combinacions de partícules puc posar en el meu espai. Vale. I això em dona un número que és l'entropia, que mesura el desordre. Com puc combinar totes les partícules que jo tinc en el meu gas? Això, en gravetat, seria l'anàleg de fer-ho amb geometries. Quantes geometries tinc jo dins d'un forat negre? I això, estudiar-ho, és el que ens donaria el número de la temperatura o el número de l'entropia. Però és aquesta búsqueda, aquests són projectes que n'hi ha ara en gravetat quàntica, en lloc de comptar partícules, el que comptes són possibles geometries que poden hi haver dins del teu forat negre. Vale. Perquè és una teoria geomètrica. Vale. Tenim un munt de preguntes, vale? Llavors, triaré una que de moment, les altres intentaré respondre, però hi ha una que crec que ens va bastant bé, que és que estem parlant d'aquest concepte d'entropia, no? I crec que no he acabat d'explicar tot encara què és això de l'entropia, que és una paraula que utilitzem molt a la lleugera, i ens pregunta si això té a veure amb la paradoxa de la informació, vale? Aquest tema. Llavors, crec que això es relaciona una mica amb aquest concepte d'entropia. Aleshores, si vols, expliquem així ràpidet en 5 minuts. Vale, perfecte. Que és això de la paradoxa de la informació, i ho intentem acabar relacionant una mica amb aquest concepte d'aquest problema de la gravetat quàntica, no? Perfecte. O
sigui, la paradoxa de la informació és una de les coses que va saltar les alarmes només perquè quan jo dic que un forat negre radia, el primer que vam pensar els científics va ser uau, tenim una paradoxa, que és la paradoxa de la informació. I és que la física quàntica està basada en dos principis fonamentals, però un d'ells et diu tu no puedes destruir la informació. O sigui, dona igual el que facis, si tu m'has escrit un WhatsApp, no es pot borrar. O sigui, tu el pots borrar al teu xat, però estarà en el xat de l'altra persona. I si l'altra persona el borra, estarà en forma de unos i ceros en el teu mòbil. I si destrueixes el mòbil, l'energia del mòbil, etc etc. I és que no es pot destruir la informació. És un principi fonamental de la física quàntica i a partir d'ell hem construït tot el nostre coneixement de la física de partícules. Sí, tu has pensat que per molt que destrueixis una cosa, no? Tu sempre podries, amb un procés prou minuciós, no? Tornar a reconstruir això i reconstruir el missatge original, no? Exacte. O sigui, jo ara agafo aquest paper i dic vull destruir aquesta informació i el creme. El rompo. Si lo rompo, ho puc després pegar. I ho dic, vale, pues ho creme. Si jo ho creme i agafe tot l'aire que ha sorgit de cremar això i ho porte a un laboratori de física quàntica, ho puc tornar a tindre. Aleshores, no es pot destruir la informació. Val? Canvia de forma, però la informació està codificada i no es pot destruir. Això per una banda. I ara, per una altra banda, tenim un objecte que és un forat negre al que jo li puc tirar aquest mateix full, ahí està, no? I em diríeu, bueno, però ahí està, dins del forat negre. Sí, però ara el forat negre s'evapora. Aleshores el forat negre comença a evaporar-se. Què fa un forat negre quan s'evapora? Emite energia, aleshores per conservació de l'energia comença a ser cada vegada més petit i pum, fins que acaba evaporant-se i deixant d'existir. Aleshores, on està el meu llibre? Perquè de la radiació de Hawking, és a dir, d'aquesta radiació tèrmica, no es pot desxifrar informació. Això és important. És radiació tèrmica que no té res a veure amb la informació que es codifica dins del forat negre. És una mica aquesta mateixa idea que teníem abans, no? De que si un forat negre es menja una estrella, aquesta estrella ha desaparegut i s'ha convertit en aquests tres números, no? Massa, T i càrrega i moment angular. Ja està, no hi ha res més que això. Llavors, si tu tires un paper, es converteix en tres números. Si a partir d'aquests tres números no tens suficient per reconstruir què hi havia en aquest paper. I a més, si això radia i desapareix, doncs encara menys. Exacte. O sigui, hem perdut informació dins d'un forat negre. Aleshores, aquí està la paradoxa de dir, uau, tinc la física quàntica que em diu que no puc destruir la informació i que és un principi fonamental i després tinc un forat negre en el que puc destruir informació. És el mateix, M. Rajoy estigués mirant aquest directe estaria... Sí. Aleshores, clar, tenim dues teories molt fortes, una que explica tot el nostre coneixement de les partícules i tot el que Toni fa, o sigui que esperem que no estigui mal. Si no, Toni... Sí, jo lío. Podeu votar, no? Ara podeu votar qui guanyarà, si el Toni en parte quàntica o l'Anna en parte gravetat, Clar, i de sobte tenim una altra teoria, que és la teoria de la relativitat general, que la teoria de la relativitat general explica tota la gravetat, o sigui, explica ones gravitacionals, explica forats negres, explica tot. Fa correccions a Newton exactes. I clar, tenim dues teories molt potents, però que n'hi ha una contradicció molt forta en uns dels principis fonamentals. I això és perquè ens falta una nova teoria que en totes les escales no viole ningú principi i que siga algo que jo sàpiga dir on està aquesta informació en un forat negre. La informació està perquè no es pot destruir. El problema és que està codificada de tal manera que no sabem encara com s'ha codificat la informació. N'hi ha moltes teories d'entrellçament quàntic, que això ho podria donar per un altre Twitch, però són coses que a dia d'avui encara estan recercant i que no sabem exactament com resoldre la paradoxa. I és una de les coses més importants que té gravetat quàntica i és una de les coses que qui ho faci, doncs, jo voto a dia d'avui, 22 de maig, que es portarà el Nobel de Física. Sí, no, clarament. De fet, si vols, per anar acabant ja una mica aquesta part més de física, després, si voleu, quan acabem el directe, podem fer si estàs bé, Anna, i tens temps, una ronda oberta de preguntes de les que s'estaven fent i anar responent una mica a bateria, si et sembla bé.
Sí, perfecte. Vale, doncs, per anar acabant una mica intentem... Vale, tenim aquest problema, però han hagut una miqueta de solucions, no? Per exemple, amb el concepte aquest d'entropia, no? Es va relacionar l'entropia amb l'àrea d'un forat negre, per exemple. Ara podem explicar-ho millor, no? Llavors, hi ha idees que estan començant a tirar endavant, no? Per intentar entendre una mica, doncs, avançar en aquest sentit. Llavors, el problema està xungo, no? La quàntica ens diu una cosa, la relativitat ens diu una altra, però estem intentant entendre per què està passant això. I doncs, una mica que ens expliquis això, no? Quins avenços hi ha en el camp, què s'està fent... Pues la manera... Clar, nosaltres estem buscant una teoria que no existís. O sigui, clar, estem generant una teoria. Aleshores, és complicat, no? Perquè, clar, has de començar per algun lloc, perquè és molt difícil, o sigui, és molt diferent treballar amb una teoria que existís i sobre la qual tu fas correccions, com seria una mica el que feu els particuleros i les particuleres a física de partícules, que, bueno, tu tens el model estàndard, saps que té unes violacions, però treballes amb això. És molt diferent a fer aquest tipus de recerca en el que, bueno, pues, comences a tirar d'un fil però no saps on vas acabar perquè no n'hi ha teoria. Aleshores, què utilitzem en gravetat quàntica com a dogma que no es pot violar? El que utilitzem és l'entropia d'un forat negre. L'entropia d'un forat negre és l'única cosa que té un forat negre que combina aspectes clàssics, és a dir, sense quàntica, i aspectes quàntics, és a dir, en quàntica. Val? O sigui, és l'única relació que tenim en el que apareixen dos constants universals de la natura, que són la de la gravitació universal, superimportant, que apareixia també per Newton, i la de Planck. És a dir, ens parla de gravitació clàssica, que seria Newton, i de Planck, que ens parla del món quàntic. I és l'única equació que avui en dia tenim que ens parla de gravetat quàntica, perquè tenim aquestes dues constants universals relacionades entre elles i apareixen en l'equació. Aleshores, jo sé que tot el que faci ha de, d'alguna manera, sempre tinc que poder reproduir la entropia d'un forat negre. Però aquesta equació que està dient exactament? O sigui, diu l'entropia d'un forat negre i de què depèn aquesta entropia? Sí, o sigui, l'especial que té aquesta relació és que l'entropia és proporcional a l'àrea d'un forat negre. I això és una cosa molt curiosa perquè jo, a nivell d'aquí, en el meu laboratori, que tinc un gas, jo, com hem dit abans, l'entropia d'un forat negre mesura com les partícules, no, es mouen dins de... Si jo tinc un gas en una caixa... L'entropia d'un gas, podria dir. Clar, l'entropia d'un gas seria com puc ordenar les partícules dins d'un gas. Sí, o sigui, aquest grau de desordre, no?, en general. No? Si jo tinc, per exemple, més volum, no? Doncs imagino que les partícules poden estar desordenades en més espai possible, no? I llavors... Exacte. Aleshores l'entropia augmentaria. Sí, bueno, per a la gent que tingui un enantisme molt gran, doncs ja entendrà que és complicat mantenir-lo ordenat, no? Pues seria aquesta idea. Exactament. Seria aquesta idea. Aleshores jo esperaria a nivell del meu laboratori que l'entropia siga proporcional al volum d'un objecte. Perquè quan pensem sempre en la caixa, que és més senzill, quan més gran sigui la caixa, més desordenades poden estar les partícules i major serà l'entropia. Vale. Pues el que ens està dient l'entropia d'un forat negre és que l'entropia és proporcional a l'àrea, no al volum. Això vol dir que si jo en aquest gas de partícules que jo tenia, és com si diguessi que tota la informació d'aquest gas, les partícules que estan desordenades, en realitat només estan desordenades o només importa el desordre en una cara, en les cares. Dona igual com de desordenades estan en l'interior, sinó que només importa les parets. Això és el que s'està dient d'un forat negre. L'entropia escala amb l'àrea. És a dir, tota la informació d'un forat negre està codificada en 2 dimensions, no en 3. Wow. I això és super important i això és un principi que es diu el principi hologràfic. No sé si sabeu que és un holograma, però es diu així gràcies a un holograma, no? Que un holograma bàsicament és tu agafes el teu mòbil, poses ahí una imatge, agafes un prisma, que això ho podeu fer a casa, o sigui, jo l'he fet moltes vegades a casa perquè, no sé, em feia gràcia. A veure si puc estudiar alguna que pugui veure, no? Sí, exacte, si puc ser experimental per un moment. Però tu agafes el teu mòbil, poses al YouTube holograma i t'apareix com una imatge. I tu agafes una botella i poses com la botella al mòbil. I això és el que veus, és la botella
veus com una imatge en 3D, però en realitat és una imatge en 2D. Aquesta imatge ve d'algo que és 2D, però jo he posat un prisma, he posat una botella i el veig en 3D. Però on està la informació d'aquest holograma? En el meu mòbil, en una dimensió menys. Pues això és un holograma. I per això de que l'entropia escala com a l'àrea i no com el volum, es diu principi hologràfic i és una de les teories, un dels principis fonamentals que avui en dia té la gravetat quàntica per a basar-se i per a poder construir una teoria. Al igual que l'Einstein, per a construir la seva teoria, va utilitzar el principi d'equivalència o tota la física quàntica s'ha basat en el principi de Heisenberg, de la certesa de Heisenberg. Cada teoria té el seu principi i en el cas de gravetat quàntica pues, això ho sabem des de principis del 2000, o sigui, fixeu-vos el paper que va sortir el 99, que és el principi hologràfic, que ens diu que la informació està codificada en una dimensió menys. Pel xat estan dient que ets una màquina. Moltes gràcies. Sí, crec que tens a mig xat dient uau. Sí, jo també, o sigui, vull dir, quan vaig començar a estudiar aquestes coses també em vaig quedar una mica així. Pareixia això que he fet el nou guió d'Interstellar. Vale, sí, resumint una mica, d'acord? I anem a ronda de preguntes, d'acord? Que tenim unes quantes. Vale, o sigui, entenem, no?, que aleshores un forat negre té uns problemes en la quàntica, que, per exemple, és el tema de la paradoxa de la informació, no? És, d'alguna manera o altra està perdent informació, s'està convertint només en massa, en moment angular, i fins i tot després s'evapora i desapareix aquesta informació, cosa que la quàntica ens diu que no pot passar, no? I això ens suposa un problema perquè no sabem juntar una cosa amb l'altra. Exactament. Llavors, la manera que estem intentant construir una teoria que ens expliqui les dues coses és a partir d'aquesta primera fórmula que hem trobat, primer la radiació de Hawking, no? La radiació de Hawking també és gravetat quàntica o no? Sí, perquè, són partícules, no? És radiació que no entenem que està sortint d'un forat negre, o sigui, no sabem com està codificada aquesta radiació dins d'un forat negre, ni per què motius està evaporant. Vale. I llavors també ho estem intentant resoldre, no?, també des d'aquesta idea, no?, de que l'entropia, que és una cosa que també té una certa relació, no?, amb aquesta microscopia, no? L'entropia també és un fenomen de les partícules que l'estan movent, no? Llavors, el que sabem és que l'entropia té aquest comportament que és proporcional a l'àrea i no al volum, no? I això ens dona informació de que aquesta informació està continguda en la superfície. Sí. Llavors, a partir d'aquí esteu intentant construir, no? Exactament, sí. Vale. Bueno, si algú vol saber més a partir d'aquí... Això ja potser és més complicat, a partir d'aquí si ja ens està costant arribar fins aquí... O sigui, la pròxima t'entrevistaré jo a tu, sobre gravetat quàntica. L'has fet superbé. Jo no tinc jo sé resumir coses. Vale, aleshores, preguntes, vale? Anem a ronda de preguntes, si vols. Sona bé? Sí. Llavors es pregunten, relacionat amb això, no?, de que el que importa és l'àrea, ens diu, no importa el que hi ha dins del forat negre? No sé si és una pregunta prou ben... Creus que l'entens? Clar, o sigui, sí que és molt important, jo crec que és superimportant, i saber què n'hi ha dins d'un forat negre seria entendre la gravetat quàntica, o sigui, tindre una teoria de gravetat quàntica. El problema és que no tenim aquesta teoria que ens expliqui què n'hi ha dins d'un forat negre. Aleshores, clar, el problema que tenim és que a nivell del que sabem ara de gravetat, que seria la teoria de la relativitat general, no importa el que n'hi ha dins, perquè no ho veu, o sigui, li dona igual, només veus la M de la massa. Però sí que importa, o sigui, si tu vols descriure un forat negre a nivell fonamental, a nivell petit, que seria a nivell quàntic, sí que necessites saber què n'hi ha dins. Perquè, clar, si tu vas a descriure una cosa a nivell microscòpic, has de saber sí o sí de què està format. Aleshores, la pregunta és, sí, importa moltíssim el que n'hi ha dins d'un forat negre. El problema és que, de moment, no sabem què és. I com ningú ens ho pot explicar, doncs estem liats. Exactament. Aleshores, fem teories i estudiem amb aquest principi hologràfic a veure què podem entendre. Més preguntes. Ens diu, s'assumeix que un forat negre sempre ha estat massiu? Des del minut 1? Sempre és? Sempre ha estat massiu. Com que sempre ha estat massiu? Sí, que si sempre un forat negre sempre ha tingut massa. Entenc que sí. Ah, sí. O sigui, sí. O sigui, la interacció gravitatòria només té un paràmetre, té
més, però massa i distància són els que més, i la interacció gravitatòria sempre ha de ser massa. O sigui, hem de pensar en termes de la malla. La malla, si no n'hi ha massa, és un espai pla. Seria un full. Aleshores, aquí no n'hi ha interacció. Aquí les coses, una no interactua amb l'altra. Si jo tinc una cosa aquí i una cosa aquí, doncs no es mouen, ja està, i estan cada una en un lloc. La massa implica que la malla se mueva i aleshores aquestes coses comencen a rodar. I ahí és on tenim la interacció gravitatòria. Així que sí, sempre, per a que n'hi hagi interacció gravitatòria es necessita massa. Perdó, m'he ocupat... Hi ha una continuació de la pregunta anterior de no importa el que hi ha dintre el forat negre, que és que, clar, si aleshores sí que importa el que hi ha dintre el forat negre, això vol dir que tocaria trencar amb el principi hologràfic de... Espera, perdó. Que si no importa el que hi ha dintre... si sí que importa el que hi ha dintre d'un forat negre, sí. Això vol dir que tocaria trencar amb el principi hologràfic que ens diu que l'entropia només depèn de l'àrea i no del volum? No, sinó el principi hologràfic és la manera que tenim d'entendre una mica el que n'hi ha dins. O sigui, és com aquest principi que ens ajuda a construir una teoria per a saber el que n'hi ha dins. És una mica com el que he dit del principi d'incertesa de Heisenberg i de la quàntica. O sigui, el principi d'incertesa de Heisenberg et diu que, això, no? Que no pots mirar coses molt petites en un espai molt petit, amb molta energia, etc. I el mateix amb el temps, i això és un principi que tu utilitzes per crear la teva teoria, en aquest cas la teoria quàntica de campos. El mateix és el que passaria en un forat negre. El principi hologràfic és el que avui en dia estem utilitzant per a crear aquesta teoria quàntica, de gravetat quàntica, que ens permeta mirar dins d'un forat negre. Aleshores, abracem el principi hologràfic i a tope amb ell, perquè és l'única cosa que de moment tenim, que ens dona les equacions i que podem considerar com a principi i el que podem tirar endavant amb això. O sigui, serà complicat entendre, no?, perquè el que hi ha dintre acaba derivant en que només depengui de l'àrea, no? Exacte. Però en el de l'àrea ens veiem. Clar, o sigui, en principi és una cosa que diuen les equacions, al igual que per què ens creiem el principi d'incertesa, per què ens creiem el principi d'equivalència, perquè així funciona el nostre univers. Hem pogut tenir uns principis, per això s'anomenen principis, i no són teories, ni són corollaris, ni res. O sigui, així és com pareix que es comporta el nostre univers, i a partir d'això construïm teories. Seguint aquest tema de l'àrea, anem fent preguntes per seccions una mica, ens tiren un triple un físic quàntic, que si en quàntica tenim un volum, o sigui, en quàntica també tenen aquest tipus de resultats on l'entropia dels estats fonamentals no va amb l'àrea, no va amb el volum, sinó que va amb l'àrea. Llavors, és preguntar-te si utilitzeu resultats que es coneixen de física quàntica per intentar entendre també coses de forats negres. O sigui, jo en particular no, però sí que n'hi ha molta gent treballant en això, perquè sí, o sigui, n'hi ha evidències clares, no només en forats negres, sinó, clar, o sigui, pel fet d'aconseguir una entropia proporcional a l'àrea, com d'ahir surt un principi? Perquè n'hi ha evidències, com està dient el company, que també a quàntica es veuen aquests efectes i per això s'ha construït aquest principi hologràfic. I la veritat que jo no l'utilitzo en particular pels projectes que jo tinc ara, però sí que és una cosa que s'utilitza molt i això, perquè qualsevol cosa que puga respectar el principi hologràfic ara servirà per crear noves teories. I si volem una teoria quàntica, necessitarem tant per part de la gravetat com per part de la quàntica. Sí, al final tots dos estem tirant, no? Exactament. Cada una per una banda. Molt bé. Ens pregunten digues. Bueno, super. Jo anava a dir jo més per gravetat, però n'hi ha gent que està tirant de quàntica, o sigui que totalment... Ens pregunten, es poden detectar aquests forats negres observacionalment mitjançant la seva temperatura o es poden confondre amb altres cossos? Clar, la temperatura de Hawking és una cosa que no es pot mesurar avui en dia Sí, és molt petita, i avui en dia no disposem a nivell electrònic o a nivell tecnològic per a poder mesurar la radiació de Hawking. Això és una mica, a mi em recorda, o sigui, a nivell ja filosòfic, filosòfic no, però que és una mica també quan l'Einstein va fer les ones gravitacionals, o sigui, va desenvolupar la teoria de la relativitat general, que, la teoria prediu les ones gravitacionals, i l'Einstein es va morir sense poder detectar-les, i fa res les acabem de detectar. Aleshores, estem també en un punt en el que jo crec que en el primer moment en la història en què la teoria va molt més avant que l'experiment. I això també ho veiem en el CERN i ho veiem en moltes coses, que
ara mateix necessitem, doncs, per detectar la radiació Hawking, necessitem una precisió tecnològica tan alta que de moment no la tenim. És una brutalitat, és una cosa molt boja. Sí. O sigui, jo la veritat que no he fet el càlcul, el vaig fer però ja ni me'n recordo, però era una barbaritat. O sigui, és una cosa que avui en dia, doncs aquí hi ha, no sé, ja... Per això, doncs, amb més recerca i amb més gent que treballa a nivell tecnològic és superimportant perquè ninguna teoria es pot confirmar sense experiment, això per supost. I bueno, pues el dia que tinguem la tecnologia i podem mesurar-ho serà genial i el dia que... O sigui, jo dono el meu braç de que es detectarà, però clar, sempre queda la duda si no s'ha detectat. Però bueno, és com una mica les zones gravitacionals. Ningú dubtava de la seva presència, només que no les podien detectar. I de fet es pensa bastant en això, o sigui, hi ha uns tipus de forat negre, com quan en el Faz tu el llibre del CERN dient al CERN al CERN es podran crear forats negres i tothom va portar les mans al cap. Aquest tipus de forats negres que es podrien crear serien forats negres molt petits que s'evaporarien en un moment. Sí, el temps d'evaporació és molt més ràpid com més petit sigui i llavors és com... Si és molt petit s'evapora molt ràpid i aleshores potser sí que podries veure-ho. O sigui, llavors el que es diu quan busques forats negres diferents més que els de les estrelles, els que venen d'estrelles, molts cops pots dir no estic veient cap radiació de Hawking i per tant això vol dir que forats negres tan petits no existeixen. I això és una cosa que sí que es fa i que sí que es pot, observacionalment es pot comprovar. Que no, de moment no n'hem vist tan petits perquè si no els hauríem vist perquè emetrien radiació. Però els forats negres a què estem acostumats, els normals, impossible veure'ls, com diu l'Anna. I una última pregunta ens pregunten si un quàsar té el mateix efecte en l'espai-temps com un forat negre. I de fet un quàsar és un forat negre, no? Crec, si no m'equivoco molt. Sí, jo crec que sí. O sigui que, clar, quàsars són més coses astrofísiques i no estic molt ficada en el camp, però jo diria que sí. Sí, crec que un quàsar de fet és un forat negre que està tota la matèria que està al seu costat està donant voltes de tota castanya i està emetent. Exactament. Per tant, a nivell de la formació... I la llum que emet, clar, la llum que emet no és que vingui dins del forat negre, sinó emet el disco d'acreció de fora, sí, de la pila. Que té el forat negre. Exacte. Sí. Llavors sí, a nivell de deformació també, com és un forat negre, també deformaria l'espai-temps i li passaria el mateix si tu intentessis entrar, però des de fora pot emetre llum. Vale, i última pregunta que tenim per aquí és, aleshores, perdó que no hi talio perquè estava pujant a dalt al xat i no veia les noves preguntes, ens pregunten si els forats negres tenen tan poca temperatura, aleshores podem dir que són freds. Uau, molt bona pregunta, o sigui, clar, aquí tornem una altra vegada al concepte de temperatura d'un forat negre. El problema que tenim és que aquest concepte de calor i fred tornem una altra vegada a que és molt comú quan parlem de gasos, perquè li donem aquesta interpretació de partícules que s'estan movent, etc. El problema és que en un forat negre la temperatura és geomètrica. La temperatura té que veure amb l'horitzó, té que veure amb el tamany del forat negre. Aleshores, com no sabem què ens està donant exactament la temperatura, no podem fer la interpretació que fem per a un gas, de dir que està fred o està calent. Simplement podem parlar de que és un objecte que té una temperatura més propera a zero o més gran a zero, o més gran, però no podem dir que està fred o està calent, perquè aquest concepte no el tenim en gravetat, perquè la temperatura és una cosa geomètrica que encara no li hem donat aquesta interpretació microscòpica per a poder associar-li el concepte calor o fred. Però, bueno, estem treballant en això. Doneu-li temps. Vale, doncs, si sembla bé, ja acabem la ronda de preguntes. La imatge catalana, pobra, ha superat superbé totes les vostres preguntes, és una crac. Sí, moltíssimes gràcies, superinteressant totes. Sí, no sé si voldries fer alguns últims comentaris o alguna cosa. Anirem plegant i de fet he de buscar una cosa abans de plegar, així que si et ve de gust. No sé, volies parlar una mica del tema de... bueno, sí, vale, sí. Bueno, pues res, l'havia dit al Toni de fer un minut de conscienciació de que, bueno, pues si n'hi ha alguna noia que està en el xat o està mirant la xerrada i la pregunta molt interessant, pues jo anime, no, a totes les noies que estan interessades en estudiar física i en particular pues, el gravetat, que vinguin al meu despatx aquí a la Universitat de Barcelona, que parlarem d'això i que també us ajudeu molt les unes amb les altres, que jo estic també disposada a ajudar-vos i crear una xarxa
més segura i on ens sentem bé parlant de física. I res, molts ànims, que bueno, pues la física es fa dura i és una carrera de fons, però que al final pues, s'arriba a la tranquil·litat i a fer recerca, si voleu, si no anar a una empresa, però que, bueno, que jo crec que els pitjors anys o dels més durs estan dins del grau i que després tot és molt millor. I res, i que estic aquí també per al que vulgueu, el Toni també, que estem aquí en plantes diferents, però estem, estem a prop. Sí, de fet, justament tenim pel xat l'Amàlia Ferm, que està a tope pel xat fent preguntes. Gràcies a tu i a tothom que ho està pel xat. Dient-nos que justament vol fer la carrera de física teòrica a la UB, així que, bueno, hit us up, allà estem nosaltres. Vale? Exactament. Per xarxes ens pots trobar, tens les nostres xarxes aquí baix. Bueno, ahir. I ens dius, vale? Encantadíssims d'ajudar sempre i de donar un copet de mà. Vale, doncs, si no tenim res més a afegir, doncs agrair-vos a tots la vostra participació i el vostre supercalor al xat. Ha sigut un plaer. Farem una raid, anirem a un altre canal de Twitch i res, moltes gràcies per ser-hi, de debò. Ens veiem, de fet, perdoneu, abans de marxar, demà hi ha un nou directe aquí en aquest canal, vale? Un superguai. Entrevisten les meves companyes a l'Àngela, crec que Àngela Bernardo, que va escriure un llibre sobre el fenomen Me Too, aquest de denúncia d'agressions masclistes i companyia, a les universitats. Vale? És un directe superxulo, amb una experta en el tema. Ho estan fent superbé, s'ho han currat molt. Vale? Per tant, demà a les 7:30 aquí ens veiem un altre cop. Vale? Gràcies. I adéu. Adéu, Toni, gràcies a tu també. A vosaltres.